Les caminades neixen d'un projecte inicial en el qual vam tenir uns contactes amb els responsables de l'hospital veient que aquest hospital tenia una situació excel·lent i de privilegi d'estar envoltada per un espai natural protegit que és el Parc de Serralada de Marina. Llavors van buscar estratègies per poder apropar aquest espai natural protegit als treballadors i personal sanitari. Aquesta activitat aporta un benestar físic i emocional, a part d'ampliar coneixements també de natura i històrics, i a més el que fem és que els treballadors es relacionin entre ells fora de l'hospital, fora de l'àmbit hospitalari. I a més el que volem és donar a conèixer l'AVP de cara als treballadors.